Càpsula 1. Embaràs i coronavirus. Quins efectes té el coronavirus en les dones embarassades? Com que es tracta d'un virus nou, encara no es disposa d'informació suficient sobre els efectes específics en dones embarassades o durant el puerperi. Durant l'embaràs, hi ha canvis immunològics i fisiològics que us poden fer més susceptibles a infeccions respiratòries i víriques, com aquesta. També hi pot haver més complicacions. Ara per ara, però, no hi ha evidència que les dones embarassades tinguin un risc més elevat que la resta de la població de presentar símptomes greus, de patir complicacions o de comprometre el fetus per contraure aquest tipus de coronavirus. És molt important seguir les mesures preventives. Rentat de mans, mantenir les distàncies de seguretat d'un a dos metres i evitar el contacte amb persones amb símptomes respiratoris. Quins efectes tindrà el coronavirus en el bebè si se'm diagnostica el virus? Encara hi ha poques dades sobre els efectes en la mare o el nadó. No hi ha evidència que suggereixi un risc més elevat d'avortament. En el cas d'infecció al tercer trimestre, hi ha alguns casos de part prematur i alguna altra complicació. Tampoc hi ha dades que el virus pugui passar al fetus mentre estàs embarassada, el que s'anomena transmissió vertical. Per tant, es considera molt poc probable que si contraus el virus pugui causar anomalies al bebè. Què puc fer per reduir el meu risc de contraure el coronavirus? Seguir les instruccions per controlar la transmissió. Aquestes poden anar canviant segons la situació al nostre entorn. Actualment, les instruccions són quedar-se a casa i sortir només en condicions permeses, rentar-se les mans regularment i mantenir la distància social entre 1 i 2 metres. Què he de fer si crec que puc tenir el coronavirus o si he estat exposada? Contacta amb l'equip assistencial que controla la teva gestació per informar-los de la sintomatologia que presentes. Símptomes: infecció aguda de les vies respiratòries d'inici sobtat, tos, febre, dificultat respiratòria de qualsevol gravetat. Si no podeu contactar amb el vostre equip assistencial, truqueu al 061. Sempre que la vostra situació ho permeti, eviteu anar al CAP. Per urgència o emergència, truqueu al 112. Quin tipus de test se'n farà per coronavirus? Actualment, cal considerar cas probable a tota persona amb infecció aguda de les vies respiratòries d'inici sobtat. Tos, febre, dificultat respiratòria de qualsevol gravetat. El criteri de sol·licitud de prova diagnòstica ve vinculat al criteri d'ingrés hospitalari i sempre a criteri dels professionals clínics en aquells col·lectius especialment vulnerables. Si inicialment no hi ha una simptomatologia compatible amb criteri d'hospitalització, no serà indicat fer cap prova, ja que la dona embarassada és d'entrada una dona sana i, per tant, la petició de la prova diagnòstica quedarà marcada pel criteri clínic. Si presenteu un símptoma respiratori lleu, us aconsellem que us aïlleu al vostre domicili. Per què se'n pot demanar l'aïllament? Es demanarà aïllament domiciliari si presenteu un símptoma respiratori lleu. Es prenen mesures excepcionals de responsabilitat ciutadana per evitar el contagi i propagació del nou coronavirus. Què he de fer si se m'indica l'aïllament? En cas d'aïllament domiciliari, heu de quedar-vos a casa i evitar el contacte amb altres persones durant 14 dies. És important seguir les recomanacions següents. Estigueu a casa, no sortiu, ni a la feina ni a altres àrees públiques. Utilitzeu una habitació separada a la llar i amb bona ventilació. No podeu rebre visites. Utilitza el lliurament a domicili per rebre medicaments i aliments, o demaneu ajuda per rebre'ls. Utilitzeu un lavabo separat i, si no és possible, s'ha de netejar després de cada ús. Eviteu el contacte amb animals. Cobriu la tos i els esternuts amb un mocador d'un sol ús o amb el colze. Renteu-vos les mans freqüentment. Utilitzeu i manteniu els elements de casa per separat: tovallola, llençols,
estris de cuina. Poseu-vos la mascareta quirúrgica si heu de tenir contacte amb altres persones. Ventileu l'espai durant 10 minuts, 3 cops al dia. Dutxeu-vos i canvieu-vos de muda diàriament. Cal llançar cada dia la brossa generada. Descanseu tot el que necessiteu. Beveu aigua en abundància. Si us trobeu malament, truqueu al vostre centre d'atenció primària o al 061. Manteniu el contacte amb amics i familiars per telèfon. Us aconsellem que us mantingueu actives, per exemple, per mitjà de rutines de fitness en línia, com ara ioga o pilates per embarassades, que hagueu après i que pugueu fer a casa vostra. Puc assistir a les visites i proves ginecològiques i fer seguiment si estic en aïllament? Heu de contactar amb la vostra llevadora o equip assistencial prenatal per informar-los que actualment us trobeu aïllada per un cas possible o confirmat de coronavirus i demanar indicacions sobre com assistir a les cites prenatals rutinàries. És probable que les cites rutinàries s'endarrereixin fins que s'acabi el període d'aïllament. Si la vostra llevadora o ginecòloga considera que la visita no pot esperar, es faran els arranjaments necessaris perquè la llevadora o l'equip es desplaci al vostre domicili sempre que sigui possible. Com continuarà el meu seguiment després que m'hagi recuperat del coronavirus? Com a mesura de precaució, en els casos en què s'hagi comprovat que hi ha hagut infecció per coronavirus i es valori com a necessari, es pot programar una ecografia 14 dies després de la recuperació per comprovar que el nadó estigui bé. Si considereu que us heu recuperat de coronavirus abans del part, no us veurà afectat el lloc ni la preferència de part. Què he de fer si em trobo malament o estic preocupada pel bebè durant l'aïllament? Es recomana a les dones embarassades que no acudeixin a les unitats de triatge de maternitat o d'urgències, tret que tinguin una urgència relacionada amb l'embaràs i tinguin atenció mèdica. Si esteu preocupada pel vostre benestar o el del nadó durant el període d'aïllament, poseu-vos en contacte amb la vostra llevadora o fora de l'horari amb l'equip de maternitat del vostre hospital de referència. Ells us proporcionaran assistència i us informaran de si heu d'anar a l'hospital. Si se us aconsella l'assistència a la unitat de maternitat o a l'hospital, cal que us desplaceu en transport privat o que es concerti transport hospitalari i heu d'alertar en el servei d'admissions de la maternitat un cop que hagueu arribat, abans d'entrar a l'hospital. El fet d'estar en aïllament pot afectar el lloc de part? Com a mesura de precaució, les dones embarassades que sent investigades com a cas de coronavirus sospitós o confirmat es posin de part, se'ls recomana anar a una unitat obstètrica, sala de parts d'hospital o centre sanitari, on es pot fer un seguiment del nadó mitjançant un control fetal continuat electrònic i es poden controlar els seus nivells d'oxigen cada hora. El seguiment continu fetal consisteix a comprovar com està el bebè a cada moment del part. En cas d'aïllament o en cas que tingueu confirmació de la infecció, el part només es pot fer en una unitat obstètrica, on hi ha metges i llevadores presents i es pot realitzar el seguiment fetal continuat. Es mantindran actualitzades aquestes indicacions de manera contínua, a mesura que apareguin noves evidències. Us aconsellem que consulteu de forma periòdica el Canal Salut. Què passa si em poso de part mentre estic en període d'aïllament? Actualment, no hi ha cap evidència científica que indiqui que no es pot donar a llum per via vaginal o que sigui més segur tenir un part per cesària en cas de ser un cas en investigació o confirmat de coronavirus, per la qual cosa el vostre pla de naixement s'ha de seguir tant com sigui possible. Segons l'Organització Mundial de la Salut, el mètode de naixement s'ha d'individualitzar en funció de les indicacions obstètriques i les preferències de la dona. Si us poseu de part, truqueu al vostre centre maternal i informeu que presenteu una afecció respiratòria. Si teniu símptomes lleus, se us demanarà que us quedeu a casa durant la primera fase del part, segons les indicacions normals actuals. El vostre equip de maternitat ha rebut assessorament per garantir que tots dos rebeu assistència segura i de qualitat, respectant la vostra preferència de part en la mesura del possible.
Quan decidiu amb el vostre equip de maternitat que heu d'assistir a la unitat de maternitat, s'aplicaran recomanacions generals sobre assistència a l'hospital. Se us aconsellarà anar a l'hospital mitjançant transport privat sempre que sigui possible, o bé truqueu al 061 o 112 per obtenir consells segons convingui. Se us ingressarà a la unitat de maternitat i se us proporcionarà una màscara facial quirúrgica, que heu de portar fins que quedeu aïllada en una habitació adequada. En aquest cas, com que presenteu símptomes respiratoris i heu de romandre en un espai hospitalari, se us farà la prova, per tal de poder adoptar les mesures d'aïllament necessàries durant l'ingrés. Les persones que us acompanyaran al part poden quedar-s'hi, però s'hauran de mantenir al mínim les visites. Probablement us demanaran que només un acompanyant us acompanyi durant el procés. Puc transmetre el coronavirus al nadó? Com que es tracta d'un virus nou, hi ha poca evidència sobre l'atenció a les dones amb coronavirus que acaben de donar llum. No obstant, no hi ha casos reportats de dones diagnosticades amb coronavirus durant el tercer trimestre de l'embaràs que hagin passat el virus als nadons mentre estaven embarassades. Tampoc s'ha trobat presència del virus en líquid amniòtic, sang del cordó umbilical, fluid vaginal, frotis faringe neonatal ni en llet materna. Només s'ha reportat un cas positiu d'un nadó a terme, fill de mare amb pneumònia, que va donar positiu estant asimptomàtic. Segons l'Organització Mundial de la Salut, les dones embarassades que estan sent estudiades o tenen un diagnòstic de Covid-19 han de tenir accés a una atenció especialitzada i respectuosa centrada en la dona, com la que es proposa als protocols actuals de Catalunya. Es farà el test de coronavirus al bebè? Sí, si estàs en investigació o t'han confirmat que tens coronavirus, en el moment que neixi el bebè se li farà la prova de coronavirus. Podré estar amb el bebè contacte pell amb pell si es confirma o sospita que tinc coronavirus? És important parlar i valorar amb l'equip assistencial els riscos i beneficis per individualitzar la cura del nadó. Segons l'Organització Mundial de la Salut, les mares i els nadons han de tenir la possibilitat d'estar junts, practicar el contacte pell a pell i estar a la mateixa habitació durant tot el dia i la nit, sobretot immediatament després del naixement, durant l'establiment de la lactància materna, tinguin o no elles o els nadons malaltia per coronavirus. Si després de comentar-ho amb l'equip assistencial decideixes realitzar el pell a pell, es recomana utilitzar mascareta. Podré donar el pit al bebè? Sí. Segons l'Organització Mundial de la Salut, la lactància materna protegeix contra les malalties i la mort en el període postneonatal i durant tota la infància. L'efecte protector és particularment fort contra les malalties infeccioses que s'eviten tant mitjançant la transferència directa d'anticossos per la llet com altres factors antiinfecciosos i la transferència duradora de la competència i la memòria immunològiques. Per tant, s'han de seguir les pautes estàndard d'alimentació infantil amb les precaucions de prevenció adequades. Segons les recomanacions actuals generals, la lactància materna s'ha d'iniciar en la primera hora després del naixement. La lactància materna exclusiva hauria de continuar durant 6 mesos amb l'introducció oportuna d'aliments complementaris adequats i segurs als 6 mesos d'edat, mentre es continua alletant fins a 2 anys o més. L'inici precoç de la lactància dona lloc a majors avantatges. Les mares que no puguin iniciar la lactància materna durant la primera hora després del part encara han de tenir suport per iniciar la lactància tan aviat com en siguin capaces. Això pot ser rellevant per a mares que han donat a llum per cesària, després d'una anestèsia o altres situacions que impedeixin l'inici de la lactància materna dins de la primera hora del part. Has d'usar una mascareta quan estiguis a prop del nadó, rentar-te bé les mans abans i després d'un contacte proper amb ell i netejar i desinfectar de forma adequada les superfícies amb les quals has tingut contacte. Si no et trobes bé per alletar, l'Organització Mundial de la Salut recomana que extreguis llet per alimentar el nadó. La llet materna li continuarà proporcionant beneficis. A tu t'evitarà problemes de congestió mamària i podeu reprendre l'alletament quan estiguis millor.
Pots extreure't la llet amb un tiralleig propi o d'ús individual i demanar que alguna persona sana del teu voltant li administri el nadó en un got o amb una cullera neta, seguint en tot moment les mesures de prevenció de la infecció. No cal pasteuritzar la llet extreta abans d'administrar-la al bebè. Si decideixes alimentar el nadó amb fórmula o llet extreta, et recomanem que segueixis estrictament les directrius d'esterilització. Si t'extreus llet a un hospital, utilitza un tiralleig d'ús personal. Podeu parlar i valorar amb l'equip assistencial els riscos i beneficis de les diferents formes d'alimentació. Document en revisió continuada segons vagin apareixent noves publicacions. Consensuat amb la Societat Catalana d'Obstetrícia i Ginecologia, Associació Catalana de Llevadores i Societat Catalana de Pediatria. És per això que aquestes indicacions poden canviar a mesura que evolucioni la informació.